Culers, avui parlarem del Barça. L'exjugador i exentrenador del Futbol Club Barcelona, Johan Cruyff, va jugar un partit en aquest terreny de joc i amb la samarreta del Futbol Club Cardedeu. Ens hem de remuntar a finals de la Festa Major de 1984, en un partit entre el segon equip del Barça i el Cardedeu. Es feia en homenatge al blaugrana i cardedeuenc Joan Vila i van participar Rifé, Reixac i Cruyff. La tele, esclar, el va entrevistar i ens va deleitar amb una de les seves famoses frases. En un momento dado, heu de pensar que en Johan s'acabava de retirar i ja tantejava ser el proper entrenador del Barça. No ho va arribar a ser fins 4 anys més tard. Dimecres, dia 15, l'últim dia de la Festa Major, que va començar a les 10 del matí amb un segon campionat obert de partides ràpides d'escacs. A les 12 va haver-hi una missa solemne en honor de l'Assumpció de la Verge Maria, i que és la patrona de la parròquia, evidentment. I a la finalitzar aquesta missa es van cantar els goigs que es van reimprimir per aquesta ocasió. Un festival a Cuesta també va tenir lloc al matí. Un concert de sardanes a la 1 de la tarda a càrrec de la Salvatana, que més tard va repetir per la tarda. A la tarda també el grup La Claca va representar l'espectacle infantil en Pere Sense Por. I a la tarda el plat més fort de la Festa Major, si més no pels esportistes. El Futbol Club Barcelona Segona B es va enfrontar amb el Cardedeu, que estava reforçat per figures com en Joan Vila, en Rifé, en Reixac i en Cruyff, que es van unir per rendir homenatge al primer, en Joan Vila, jugador de Cardedeu que va jugar amb el Barcelona i altres equips de primera divisió. Johan Cruyff, el gran jugador del Barça, que sempre ha estat aquí. Perdó, ¿te puedes poner de cara a la cámara? Sí. ¿Qué te parece Cardedeu? Y el homenaje a Joan Vila. Doncs primer ves que vengo aquí. Bueno, sempre és una cosa agradable, si un xic ha jugat a tots anys i ja ho recorda, sobretot quan és de poble, i sempre agradezco aquestes coses i la gent ho hace per ell. T'hemos visto en una gran forma. ¿Por qué has plegado el fútbol? Si aún tienes mucho fútbol en tus botas. El fútbol sí, eso va bien, pero también hay físico y también hay presiones, y esas dos cosas me va peor. T'hemos visto jugar de líbero esta primera parte un mucho rato. Ahí es un sitio mucho más tranquilo que de delantero centro, ¿verdad? No, pero he visto que un momento dado nos salíamos de medio campo, y mejor es que me pongo un poco atrás para que con la pelota salimos un poco para animar a la gente un poco, ¿no? Supongo que, de hecho, este año se había hablado mucho de tu venida aquí a Barcelona como posible manager del equipo. ¿Algún día te veremos como manager del primer equipo? Bueno, ese será algún presidente que debe decidir, no yo. Bien, muchas gracias, esperemos que sea posible. Vale, adiós. Aguanta un momento. Bé, aquestes han sigut les paraules de Johan Cruyff aquí abans de començar aquesta segona part, i ara pujarem a dalt i començarà la segona part per comentar-la. Uns mesos abans, la penya barcelonista de Cardedeu havia fet 25 anys. Per celebrar-ho, va visitar-nos el llavors president del Barça, Josep Lluís Núñez. Fixeu-vos que va parlar-nos del cardedeuenc Jordi Vinyals, ara entrenador del primer equip de futbol de l'Hospitalet, com a possible jugador del primer equip del Barça dels anys 90. Però, sens dubte, que la notícia la setmana passada, i siguéssim a més, és l'estat la notícia central, és estat la celebració de la penya barcelonista de Cardedeu. En primer lloc, passarem unes manifestacions del senyor Josep Lluís Núñez, perquè considerem molt importants, perquè és una persona que, si bé en principi del seu mandat parlava molt, llavors es va començar a moderar i ara doncs, pràcticament no parla per cap mitjà de comunicació. Nosaltres ho vàrem aconseguir, el nostre company Jordi Perico va aconseguir, i ara en aquest petit espai esportiu que tenim al Cardedeu Informatiu, escolteu aquesta entrevista que li varen fer al senyor Josep Lluís Núñez. Celebrar 25 aniversaris d'una penya és celebrar 25 aniversaris d'un president del Barça, oi? Bueno, en primer lloc vull jo donar les gràcies a tot el poble de Cardedeu per aquest acte, per haver complit 25 anys, i sobretot el seu president que va fundar la penya i que després de 25 anys encara està al front d'aquesta entitat, no? Avui també crec que és un dia important pel barcelonisme, doncs a primera hora de la nit s'ha celebrat un fitxatge, o si s'ha tret el senyor Maradona de sobre, i crec que això és una cosa molt important, no? Encara que vostè sempre havia dit que en Maradona tenia que estar al Barça, no creu que és important haver-se'l pogut treure de sobre? Bueno, jo fins a l'últim moment sempre vaig dir que Maradona tenia que estar. Jo, la meva obsessió va ser intentar convèncer-lo i poder recuperar el Maradona. Ara bé, quan un jugador com el Maradona no vol estar dintre el Barcelona i no sent el que és el Barcelona, doncs crec que s'obre, i per tant, ahir a l'últim, després de dir que el Maradona no seria traspassat,
vaig autoritzar que es firmés aquest traspàs, perquè en primer lloc Maradona val molts diners i segona que no es pot tindre un jugador com el Maradona que no senti la necessitat de jugar amb el Barcelona. En el seu Parlament ha dit que dintre de pocs anys hi haurà 10, 12, 15 homes de l'àrea en el primer. Aquí a Cardedeu tenim un home molt apreciat per tots, que és en Vinyals. Vostè creu possible que en Vinyals estarà algun dia en el primer planter del Barça? Bueno, l'any que ve ja tindrem 9 jugadors de la Pedrera. Vinyals és un noi que aquest any ha anat a l'Emili, és un noi que l'he seguit molt, és un noi que li ha estirat les orelles inclús, perquè, bueno, com tot jugador, pues, però el que sí que és cert és que Vinyals és un dels jugadors que té futur dintre el Barcelona, i si ell se centra i sent la necessitat de que per ser jugador del Barcelona té que tindre una mentalització especial, Vinyals pot ser un dels jugadors futurs que s'incorporaran al Barcelona. Bé, moltes gràcies, senyor Núñez, i esperem que aquests 6 anys que porta al front del Barça es converteixin en ser possible per ell, com ha dit abans el senyor Segarra, 25 anys al front i al servei del Barça. Bueno, això és un fet que els socis del Barcelona ho tindran que dir. Jo quan vegi que el soci o l'aficionat creu que pot haver un altre president que pugui millorar l'estructura social, econòmica i esportiva del Barcelona, jo em retiraré, perquè jo he vingut al Barcelona a servir i, per tant, crec que tot el que interessa més és que el Barcelona vagi endavant i pugui millorar. Crec que això és una decisió que la tindran que prendre els socis i els aficionats quan arribi el moment d'elegir el futur president. Si seria possible que vostè vingués aquí una tarda, una nit, i establir un contacte obert amb tots els socis aficionats del Barça, que com ha pogut veure són molts, i amb un col·loqui a Televisió Cardedeu. Bé, a mi no em costa anar a les televisions a parlar, l'únic perill és que jo parlo massa i dic masses coses i crec que com a president del Barcelona no convé que se sentin el que jo voldria dir i per tant veieu que jo m'estinc molt de fer declaracions i procuro dir el menys possible. Vol dir que jo m'agradaria per la simpatia que tinc a Cardedeu i per tots els seus habitants, perquè realment són meravellosos després d'haver vist aquest acte, i l'alegria i sobretot la bondat de tota la gent, però realment, com he dit abans, m'agradaria, però és un perill. Comptant que aquí som un poble que, vull dir, Televisió Cardedeu no surt del contorn d'aquí de Cardedeu, com no? Es pot comprometre a dir, vindré aquí algun dia determinat, de poder ser? Sí, no, si el problema no és vindre aquí, el problema és que tot el que digui sortirà tot Espanya, tot el món, i crec que això és molt complicat, perquè sóc un home que no sé fer entrevistes sense dir el que sento, i només sé dir les veritats, i lògicament avui en dia les veritats no es poden dir, i per tant és molt perillós pel Barcelona i per l'entitat el fet de que jo vingui a Cardedeu, a pesar de que, com he dit abans, sento un gran afecte per tota la gent d'aquí. Bé, doncs moltes gràcies, esperem que un altre dia que no sigui president pugui venir, que sigui d'aquí molts anys, a poder ser, que vingui aquí i després digui totes les veritats que no pot dir. Sí, jo no m'agradaria que veiéssiu un president que el que diu no és el que sent. Sóc un home que m'agrada dir les coses amb molta transparència i avui en dia tots sabeu que segons quines coses no es poden dir i no és bo que es diguin. I, per tant, jo com a president del Barcelona en aquests moments ja fa més de 2 anys que pràcticament m'estic de fer declaracions. La veritat és que tots els programes pues, m'han demanat que jo hi vagi i per tant crec que la política del Barcelona i la política com jo president m'ha donat molt, molt millor resultat el fet d'estar a casa, treballar, fer i defensar l'entitat i no dir segons quines coses perquè realment no beneficiaríem amb res la imatge del nostre club. I si vinc a Cardedeu i no dic res, trauria una mala impressió del president del Barcelona el fet de que no digui el que jo sento. És el que em diuen claríssim. Vol venir, no vol venir, vol parlar, no vol parlar. Esperem que algun dia vingui.